L'objectiu de la, o els objectius de la jornada estan una mica, des del segle Urán, sempre hem pensat que la societat econòmica hauria de recolzar i liderar el procés que s'ha engegat des de baix a través de la societat civil, i per tant pensem que és important fer pedagogia de la realitat econòmica, del futur i del present, no? Per tant, els objectius de la jornada són, en primer lloc, pedagogia vers la situació actual, enriquir el debat respecte a la consulta o al procés que s'ha engegat, rebatre el missatge de la por de Madrid, en definitiva, arguments suficients per prendre la decisió que cadascú cregui convenient. No es tracta d'induir que cadascú voti a favor del procés sobiranista, sinó que almenys quan prengui la decisió la prengui amb coneixement de causa. Primer de tot, una introducció de què és el Cercle Català de Negocis per aquells que no ens conegueu prou bé. Nosaltres vam néixer fa 4 anys per ser, dèiem, un lobby de pressió per portar Catalunya cap a un estat. Pensem que hem contribuït positivament en aquest procés i pensem que hem anat evolucionant durant aquests 4 anys en diferents etapes. Molt resumidament, la primera etapa que nosaltres vam fer va ser una etapa de denúncia del dèficit fiscal, quan fa 4 anys pràcticament ningú en parlava. Nosaltres vam dedicar més d'un any i pico a anar per tot el país explicant que Catalunya tenia un problema, que es deia dèficit fiscal. Però després, quan ja això va semblar que la gent anava calant, vam obrir un segon front, que era el de dir, escolta, no només tenim un problema de dèficit fiscal, sinó que estem perdent una gran oportunitat de ser una altra cosa. Catalunya pot ser una altra cosa, al punt, a nivell empresarial, a nivell econòmic, que és un estat ric. I aquesta va ser, d'alguna manera, la segona part important de la nostra etapa en aquests darrers 2 anys, en els quals hem fet diversos estudis que demostren que una Catalunya estat, i que avui explicarem, doncs és un estat plenament competitiu, i per això també en una jornada com avui doncs això entra molt bé. És a dir, sens dubte veureu o pensem que demostrarem que l'empresa catalana és una empresa competitiva. Però després també hem anat incorporant un altre missatge, que és el que ens explicarà Albert Font, que és que el procés és un procés factible. És a dir, des d'Espanya ens estan bombardejant per dir que això no és possible, un estat no és possible. Això la Constitució no ho permet. Evidentment això, en paral·lel amb tot el discurs econòmic, hem obert el front del discurs jurídic, i aquest discurs l'explicarà molt bé l'Albert Font. I també, al final, explicarem la quarta part del nostre discurs, que tots just ara comencem, i que pretén començar a fer reflexionar els empresaris de com encaixaran amb el nou estat, perquè canviarà tot. És a dir, un nou estat vol dir un nou estat. No només que canviem de forma jurídica, sinó que a més tenim l'oportunitat, jo crec que qui més qui menys té el convenciment, que farem un estat diferent. No farem un estat a l'espanyola, farem la catalana. Per tant, quin estat serà? Ja ho veurem, el que decidim entre tots. Però evidentment, a nivell econòmic i a nivell empresarial, se'ns obren multituds d'oportunitats. Alguns riscos també, però bàsicament multituds d'oportunitats. I aquesta és la darrera part que ara tot just comencem en aquesta etapa, d'anar explicant als empresaris que comencin a pensar com pot encaixar la seva empresa amb aquest nou estat. I això ho veurem al final de la presentació d'avui amb la part del que és el que en diem el pla estratègic de la Catalunya. No seguirem exactament l'esquema que teniu en el programa. Obrirà l'Albert Font una mica explicant com hem arribat fins aquí, perquè també és important fer una mica d'història de com hem arribat fins aquí. Després encetarem el discurs més econòmic, explicarem això dels estudis, explicarem al final el pla estratègic de la Catalunya Estat, i després l'Albert tornarà a tancar amb la part jurídica del reconeixement internacional, que és una de les parts més importants perquè l'Estat sigui efectivament un Estat. I això ja ho anirem veient d'on el dia. Una primera presentació de caràcter històric del com hem arribat fins aquí. Hem de tenir en compte que, malgrat se'ns digui el contrari, malgrat no se'ns faci veure, la independència de Catalunya no suposarà o no hauria de suposar una secessió d'una part del territori espanyol, no hauria de ser un supòsit de secessió d'una part del territori espanyol, sinó que hauria de ser un supòsit de restitució d'una sobirania històrica. Hem de pensar que, com deien ara a la presentació, Catalunya, el Principat de Catalunya, vull dir,
tenia subjectivitat internacional, era una entitat dotada de sobirania. Era una entitat dotada de sobirania simplement perquè gaudia de totes les manifestacions de la sobirania que avui en dia s'atribueix als estats. La Constitució de Catalunya, la creació del Principat de Catalunya, no va dependre de cap voluntat forània, sinó dels propis catalans, punt número 1. Però a més, Catalunya podia enviar i rebre ambaixadors. Catalunya podia signar tractats internacionals. Catalunya podia participar a la codificació del dret internacional, que és l'ordenament jurídic que regula les relacions entre els estats. I, de fet, dins del dret internacional, Catalunya va liderar la codificació del dret mercantil, del dret marítim i consular, que fins i tot han arribat vigents, les seves disposicions han arribat vigents fins a la segona meitat del segle XX, a nivell de tot el món. Per tant, no se'ns pot negar haver estat una entitat de dret internacional, malgrat que la Constitució ho nega i la historiografia oficial espanyola també. Per tant, Catalunya no ha d'aspirar a ser un nou estat a Europa, com deia la manifestació, bé, la pancarta, el lema de la manifestació de l'11 de setembre, sinó aquell estat que havíem de ser, evidentment amb unes estructures institucionals reformades i una legislació adequada a l'actualitat. Diem això perquè la independència de Catalunya, el sobiranisme català, té evidentment una vessant històrica, que és aquesta. Però nosaltres, el Cercle Català de Negocis, també ens hem enfocat a fomentar la vessant més aviat econòmica del sobiranisme. Per exemple, tots hem sentit a parlar de qüestions com l'espoli fiscal, és a dir, com l'estat espanyol, a través de les seves polítiques de caràcter econòmic i fiscal, estan aplicant un bloqueig econòmic sistemàtic a la nostra economia. D'acord? Un dels resultats d'això és el que anomenem el dèficit fiscal de Catalunya. Aquí tenim un mapa que segurament ja us sonarà, estableix bàsicament una visualització dels diferents balances fiscals per comunitats autònomes, que és simplement la diferència entre allò que aporta cada comunitat autònoma i allò que rep de l'estat espanyol. En vermell, les comunitats autònomes que aporten més del que reben, en blau, aquelles que reben més del que aporten. Les xifres estan en percentatge sobre el producte interior brut de cada comunitat autònoma i això vol dir que, per exemple, Catalunya aporta a l'estat espanyol amb impostos doncs, gairebé el 9% del producte interior brut de Catalunya. Això, en principi, des d'un punt de vista conceptual, no estaria malament, perquè, bé, estaria bé, ja va bé que hi hagi una certa solidaritat entre diferents nivells de renda. El problema és que l'estat del benestar espanyol, constituït a partir de la Constitució de 1978, no estableix una solidaritat entre diferents nivells de renda, bàsicament entre rics i pobres, sinó que estableix una solidaritat bàsicament entre territoris, que és el que veiem aquí. De fet, la mateixa Constitució ho diu, solidaritat entre nacionalidades i regiones, que vol dir de les nacionalidades a les regiones, però no de les regiones entre elles. I el problema és fins i tot que acaba passant que territoris del sud de Catalunya, comarques del sud de Catalunya, que tenen rendes familiars, mitjanes de rendes familiars inferiors a la de molts territoris de Castella, d'Andalusia, etc., són les que acaben finançant aquests altres territoris, malgrat tenir rendes familiars inferiors. Bé, el problema, doncs, és que Catalunya representa l'origen del 45%, aproximadament, de totes aquestes transferències de rendes que hi ha a nivell de tot el territori espanyol. I això que anomenem els països catalans suposa l'origen de gairebé el 70% de totes aquestes mateixes transferències de rendes. Clar, tenint en compte el pes econòmic de Madrid, on es concentren les grans corporacions financeres i les grans corporacions internacionals, veiem aquí que hi ha un desequilibri. I veiem que, evidentment, aquí hi ha una qüestió, darrere d'aquestes balances fiscals, hi ha una qüestió identitària molt clara. Però a més, ens diuen des del govern i des d'estudis que prepara la Generalitat en base a dades que facilita el govern quan les facilita, per exemple l'any 2005 i des d'aleshores poca cosa més, ens diuen que l'any 2009 Catalunya tenia un dèficit fiscal aproximadament de 16.000 milions d'euros. Bé, en principi això depèn de la manera de calcular-ho. Fins l'any passat ens deien que era de 22.000 milions,
però aquest any passat ho vam recalcular i al final ho han reduït. Bé, veiem que aquí hi ha una certa mala fe, mala pràctica a l'hora de calcular